I ja, si no hi ha més coses, doncs passaríem al tercer i últim ja tram de la tarda, que és l'orquestra, la Cobla Mitjalluna, perdó. En tot cas, potser retirarem les cadires i així hi haurà espai perquè si es vol bellugar algú. Bueno, doncs, bona tarda a tothom, sembla que això ja ho tenim tot a punt. Som la Cobla La Mitjalluna i venim a portar el nostre granet de sorra en aquestes jornades solidàries. I res, farem una miqueta de ball folk, us ensenyarem quatre danses tradicionals, inclosa una d'Israel, que crec que és adequada per l'ocasió. Així que, bé, començarem amb un ball que es diu el ball del Rogle de l'Areny. Així que fem una gran rotllana. No necessitem parelles ni res, aleatòriament, qualsevol, fem una gran rotllana aquí com puguem, ja que l'espai potser entre bancs i arbres serà complicat. Ves, corre, filla.